comporta un increment de la pressió fiscal i un augment d'impostos, i n'hi ha que dir-ho així, clar. A veure, si l'Ajuntament de Benicarló va demanar la revisió dels valors catastrals, això en una xifra del 10%, això suposa uns ingressos més de 600.000 euros a l'any, que, òbviament, se veuran reflexats en els rebuig del l'IBI de ciutadans de Benicarló. Per tant, que sàpiguen que en aquest any 2016 hi haurà un 10% més d'increment, és a dir, qui pagava 200 pagarà 220 o qui paga 500 pagarà 550. Això és aixina. Per tant, són dues coses dels ingressos que n'hi ha que reflexar i que n'hi ha que deixar clares perquè no corresponen a la realitat. I això suposa els 2 milions més de pressupost que n'hi ha respecte de l'exercici 2015. 600.000 per una part del tema de l'increment de l'IBI i 1.400.000 conseqüència d'una unflar de lo que són el tema de les partides de previsió d'ingressos. Estem farts de que s'excusen primer en que el pressupost no era d'ells, ara que el pressupost és d'ells en el tema de que és un pressupost que no es permetis perquè tenen que afrontar molt d'això i que, com deia l'alcaldessa, que pel pròxim pressupost ja podrem fer el nostre programa. Pues miren, els quedaran 3 anys, 2 anys i mig de legislatura. Jo penso que la legislatura s'ha començat des del primer dia i veig que hi ha hagut un poquet de falta de valor en poder afrontar les coses, en explicar a la gent per què si era necessari gastar més o si era necessari arribar un moment en què tens que empenyar a algo més. Així no ens hem de ficar medalles per no fer gasto, sinó per fer un gasto que sigui realment productiu. I no veig ningú gasto ni per joventut ni per serveis socials, per molt que de la senyora Marta Escudero de que és un pressupost eminentment social, no estic completament d'acord. El dia que vulgueu podem rebatir, perquè no se fan moltes més atencions de les que se venien fent ja.